per l'Alba, la Nuri i per la nova família. En Josep m'ha proposat d'anar a viure junts a casa seva. Què? Què prens? M'he receptat una mica de ferro per poder complir les teves expectatives. Va, què t'agradaria fer? Anar-me'n al llit amb tu. Els resultats de l'analítica. Què? Vent del Pla a TV3. Aquesta nit.